Si tenen la sensació que en els darrers 3 anys han agafat ben poc el paraigua, no és una sensació, és un fet. Els últims 36 mesos han estat els més secs registrats mai a Catalunya. Des de la tardor del 2020, que ha plogut per sota de la mitjana, l'actual període supera en durada i intensitat la sequera que fins ara havia estat més greu, la del 2008. Van ser 18 mesos i ara ja parlem de 3 anys. La majoria del Camp de Tarragona viu ara mateix la sequera més greu de la història. Només en algun punt de l'Alt Camp i la meitat de la Conca de Barberà va ser pitjor per intensitat al període entre el 2005 i el 2008. És a dir, en la part que veuen pintada de color taronja no s'havien registrat mai èpoques menys plujoses. Des de 1916 fins ara, aquesta sequera és la que té més extensió territorial. És a dir, mai abans a Catalunya s'havia registrat un episodi sec que afectés més del 50% del país. El dèficit de precipitació a Catalunya, tenint en compte que acostumen a ploure de mitjana al voltant d'uns 600 litres per metre quadrat, doncs equivaldria a un 70% de dèficit. En la majoria de les comarques tarragonines ha plogut menys de 1.250 metres quadrats en els darrers 3 anys. Hi ha altres punts més secs, això sí, com per exemple Ponent i la costa central. Igualment, però, els registres de precipitacions no són normals. Tot el Camp de Tarragona està en negatiu respecte al que és habitual que plogui. Alguns punts de la Conca i de l'Alt Camp presenten un dèficit remarcable. Les anomalies, això sí, són més significatives al nord-est de Catalunya. Arribem a dia d'avui amb les reserves d'aigua al mínim, sobretot a les conques internes, i és que des de la tardor del 2020 que no hi ha hagut cap estació humida, només la primavera del 2022 i l'estiu d'enguany es poden situar dins dels paràmetres de normalitat climàtica. La resta han estat seques, molt seques, o extremadament seques. I el pitjor de tot plegat és que l'actual situació de sequera no presenta signes de regressió a curt termini. El Servei Meteorològic de Catalunya assegura que caldrien un seguit de mesos extremadament humits per capgirar la balança i recuperar una situació de normalitat climàtica.